Quan no hi havia ordinadors, ni cònsoles, ni xarxes socials, els joves no tenien per què avorrir-se. Avui ho han comprovat alumnes de la Ribera d'Ebre i la Terra Alta que han descobert els jocs tradicionals de les Terres de l'Ebre. Amb aquesta trobada de bateria els deixem avui. Que acabin de passar un bon dia. Teniu que la primera persona té que traure totes les pedres, de pedra en pedra i ficar-la al poal. La segona les torna a traure, la tercera les torna a ficar. 3, 2, 1, ja! La corrida de pedres encara es juga en alguns pobles de la Terra Alta. La desena edició del Tradijoc recupera una vintena de jocs típics de la Terra Alta i la Ribera d'Ebre. Quina és la finalitat d'ensenyar jocs tradicionals? Evidentment que coneguin el passat, que reconeguin aquell patrimoni lúdic dels seus avantpassats, o més llunyans o més propers, i que, per tant, amb això els permeti fer un discurs històric, d'espaial, si vols tu, però un discurs que els faci doncs, reconèixer on són, d'on venen i què estem fent aquí, no? Els mòbils i ordinadors ocupen el seu temps lliure, però els jocs de tota la vida també els fan xalar. Pues em sembla molt bé perquè hi ha alguns jocs que són molt divertits i que s'han perdut, però... que són molt divertits. Feia temps que no jugàvem en alguns jocs i també n'hem après de nous que no havíem jugat mai i ha estat molt bé. Ha estat bastant divertit perquè hem passat un dia i en els amics que fa dies que no es veiem doncs ens hem trobat. El Tradijoc es juga per jugar, sense competir, fomentant el respecte, la tolerància i la companyonia. Olla barreja de qui no entra para, olla barreja de qui no surt ha perdut, olla barreja de... Bon dia. A aquesta hora el temps és tranquil. En principi, molts dels núvols que teníem han anat marxant i així es mostraven aquest matí. S'havia serenat a moltes comarques interiors, però la costa amenaçava i amb aquest onatge de fons, amb aquesta bonica i plàstica fotografia. Temperatures mínimes d'aquesta matinada, d'aquest matí, que en principi doncs, han pogut baixar més que no pas ahir, sobretot a l'interior, amb aquests 8-9 graus de Batea, Ascó, Blancafort, o els 4 del peu del Caro, el parc natural del massís del Port. Pronòstic de cara a aquesta tarda encapçalat per la presència del sol a les comarques tarragonines. Demà, sol amb alguns núvols prims, vents febles, temperatures estables, i de cara a demà a la tarda, arribada de més núvols, però sense més conseqüències. Les temperatures també sense canvis importants. Anem acabant amb una de les nostres càmeres. Hem posat a gravar a primera hora a la ciutat de Tarragona aquest vaixell que marxava o maniobrava i aquests núvols que anaven transitant.